Temps per regenerar-nos pretén ser un espai de reflexió amb temàtiques de gènere i cultura. Hem tingut l'oportunitat de parlar amb la Brigitte Basayo, que ens ha fet algunes reflexions que ens poden servir per a aquests temps de confinament. Sense més preàmbuls, us passem amb el primer vídeo. Vaig a començar eh, parlant de eh, cultura per veure si eh, muntem una base sobre la qual fer el discurs a partir de què és la cultura. No? Podem dir eh, cultura gairebé des d'una mirada eh, mitja antropològica que entenem per cultura una sèrie de manifestacions de mites, també de mites fundacionals i rituals col·lectius que generen uns codis grupals de pertinença no? i també al mateix temps unes normes de conducta que asseguren una fantasia de pertinença. Eh, això ho veiem molt clar quan diem això és la nostra cultura, no? davant d'una manifestació de sobte diem no, això és la nostra cultura i també davant de segons quines manifestacions d'allò que considerem els altres, les altres diem això és la seva cultura mm? llavors la cultura té aquesta cosa de pertinença i com tot a la vida és complexa i també té una forma de tancament, no? de tancament grupal i de tancament grupal identitari del que estem parlant quan parlem de, de sector cultural i aquestes coses, eh, estem parlant d'uns productes en concret, uns productes culturals en concret que jo anomenaré de manera excepcional en el meu discurs com a productes artístics, que és una paraula que no utilitzo mai i que després eh, provaré també de donar-li una mica de volta, això que anomenem artístic. El cas és que eh, els productes artístics que aquests dies podem concretar, no? per, per tenir en ment de què estem parlant, la música que estem compartint a les xarxes, els diaris de confinament, etc. participen d'alguna d'aquestes coses d'això que anomenaríem cultura. No? Participen eh, en rituals col·lectius, participen de rituals col·lectius, no? de la creació i de l'articulació de rituals col·lectius i també de codis grupals, efectivament. Llavors, eh, quan dic pertinença, aquí també podem pensar en la pertinença eh, no només a un grup identitari sinó també a un moment que estem vivint col·lectivament. Mm? Llavors eh, d'una banda, aquesta sensació de pertànyer a una cosa que no només m'està passant a mi, sinó que ens està passant. I al mateix temps també participen aquests productes artístics en la creació, de conductes. Que això també tiro d'aquest fil eh, més tard. Llavors, eh, quan pensem en entreteniment, no? en productes artístics com a entreteniment, i que no, no, em sembla una cosa petita, però sí que em pregunto quina és la diferència entre eh, mirar un concert online o eh llegir el diari de confinament d'algú o cantar tu a casa teva o llegir tu a casa teva o escriure el teu propi diari de confinament. I crec que la diferència és eh la participació d'un ritual col·lectiu que ens dona una mena de consol el consol això no només m'està passant a mi, sinó que veig reflectides coses que em passen en les coses que estan explicant o les coses que estan dient o les emocions que estem sentint col·lectivament quan estem davant d'aquest concert online és a dir, segueix existint un grup, no estic jo a casa meva i la resta del món va per no sé on, sinó que segueix passant això, està passant això col·lectivament